del Taba i la Dolçaina, de la colla de dolçainers del Tío Vaina. Aplaudiment a esa caballería de gala de la policía local, a esa colla de dolçainers del Tío Vaina. I seguidament els portajolles amb genets a cavall. Els portadors de jolles i de pomells i de gropes de parelles avillades amb vestits a l'antiga, com poden observar. Recorde, continuen tuitejant, continuen piulant al Facebook, a Instagram. Goixinet 125 batalla de flors. Eixes instantanis que tant ens agraden avui en dia, que ja no podríem viure sense elles, per a recordar, per a immortalitzar este moment. Així estem, veiem els portadors. Aplaudiment molt merescut perquè vestits de valenciana al juliol cada vegada molt la festa, però que es valencians ens agrada i el que agrada no pesa, és així. Guapíssimes i guapíssim tots, a més de somriure que no us deixa d'acompanyar durant tota la desfilada. I ara comencen aquestes carrosses convidades que enguany, aquestes carrosses convidades arriben de l'Horta Sud. De l'Horta Sud venen. Tenim les falleres majors i les falleres majors infantils d'aquestes localitats. Concretament, són les carrosses, l'autor són les carrosses de Castillosa, la primera d'elles amb el tema de Minerva. I ens acompanyen les localitats d'Alaquàs, d'Aldaia, d'Albal, d'Alfafar, de Benetússer, Catarroja, Manises, Massanassa, Picanya, Sedaví i Torrent. Així tenim a les falleres majors de l'Horta Sud. Com he dit, aquestes no entren a concurs, són les carrosses convidades. I seguidament, acaba de passar també per ací, per esta tribuna, la carrossa amb el lema Peixos, com vegem ahí un dofí. I a les falleres majors infantils de l'Horta Sud, com he dit, d'Alaquàs, d'Aldaia, d'Albal, d'Alfafar, que han volgut estar així en esta gran fira de juliol per a viure este 125 aniversari de la Batalla de Flors de València. Benetússer, Catarroja, Manises, Massanassa, Picanya, Sedaví i Torrent. I arriba la primera carrossa. Esta sí que entra a concurs. Comencem amb l'ordinària B. La primera d'elles, anomenada Festa, l'autor és... Ja vos veig, si se somriure, ho diu tot. ¿Estabas ahí escondido? No te he visto. Es que escondido, mira cómo vamos. Tenim 10 d'ordinària B. Després anirem a veure veient els landons. Seguidament més carrosses. Recorde que la batalla de flors no començarà fins a la tercera volta. Vostès no patisquen, que jo els aniré informant de tot.
ahí veiem com va arribant aquesta carrossa número 6, tripulada també per aquestes xiques, aquestes 144 xiques en total, 72 xiques i 72 xiquetes, que pronte veurem ja la fonteta, però avui les veiem per primera volta vestides de valencianes. I així tenim amb el número 6 esta carrossa anomenada Alibaba, d'Antonio Sánchez. Amb el número 8, esta carrossa titulada Regnat, carrossa dissenyada per Cortés i també tripulada per aquestes falleres que optaran a l'acord d'honor del 2017. Amb el número 9, el Signe, titulada Signe, ja el veig, els animals, la fantasia, són els temes que sempre acompanyen esta batalla de flors, tripulada també per aquestes 72 xiques que formaran part de l'acord del 2017 i és obra d'Alfredo de Metz. I finalment, per a posar punt i final a la ordinària B, que són 10 carrosses, recorde, espero que ja s'han triat la millor, la que més els ha agradat. Guapíssimes, totes per a l'ocasió, és un moment molt especial per a elles, un moment que no oblidaran, perquè de segur l'acord d'honor del 2015 i del 2016, les falleres majors d'aquests anys, segur que este dia el recorden també amb molta il·lusió. Tots són bonics, però este és molt important perquè és el primer i, com he dit, a nit ja van estrenar-se, però avui s'estrenen vestides de valencianes. Enguany hi ha un total de 41 vehicles entre carrosses, cotxes lleugers i landons. Ara és el torn dels landons, que també tenen preu. De cultivar i de tindre aquesta horta valenciana plena de flors, d'aquests clavellons, més d'1 milió de clavellons grocs i taronges per a la munició, per a aquesta batalla de flors. En primer lloc acabem de veure ja d'esta segona categoria de la ordinària A, amb el número 11 i anomenada Adorns, obra de l'autor Vicent de Metz, i la tripulació era del sector de Mislata. Així tenim a unes marineres, perquè esta carrossa se titula La Mar, amb el número 12, dissenyada per José Ángel Azpeitia, i tenim dins d'aquesta carrossa el sector de la creu coberta. Vagin triant quina és la seva favorita, quina és la que més li agrada, a veure si finalment facin apostes, facin pujes als seues llotges, a veure si tenen el mateix criteri i el mateix veredicte que el jurat. Bueno, per així ens venen l'Escala Reial, amb el número 13, obra també de José Ángel Azpeitia, el sector, la seu, la xerea i el mercat. De cavalls que fan una feina molt important i que amb aquesta calor se'l mereixen. Recordem que aquesta primera volta és per a contemplar, per a veure-les bé, per a fer les nostres apostes, les nostres opinions de quines són les que més ens agraden. I la segona volta ja coneixerem el veredicte del jurat d'enguany, d'este 125 aniversari de la batalla. I ara se n'anem als Emirats Àrabs, perquè així tenim Aràbia, no? Amb el títol Aràbia, amb el número de la 10, dissenyada per les carrosses de Cortés, tenim el sector Saïdia.
Totes guapíssimes, de blavet. Els cavalls no estan massa contents, se veu, ja estan cansats, i això que ja fa fresquet, ja s'agraïs este aire que corre. Jo crec que tots ja estem sentint aquesta frescor. Això és alegria, diu el portador del cavall, clar que sí, també estan contents. Amb el número 20, titulada La carrossa mascarada, obra de Juan Carrero i també del sector Saidia. Ja vistes 10 carrosses més de la categoria ordinària A que estan passant ara mateix per la tribuna. Recorden que jo estic així, que sé que vostès van veient-les en un altre ritme, però bueno, espero que vagin prenent nota. Jo vaig dient el nom, que si no tenen boli i paper, que apunten quina és la vostra preferida i que, com bé dic, facin apostes, que també ho pengen a les xarxes socials. Recorde, insistix, perquè vull que estem molt de soroll, vull que se s'adente tot el món, que estem de festa, que València està de festa, que està celebrant la batalla de flors. I arriben els cotxes lleugers, també engalanats, de flors precioses per la floristeria Amparo, Alejandra i Marlene. I com no, amb el número 22, la carrossa tripulada per la Fallera Major Infantil de València en la seva Cort d'Honor del 2015, carrossa titulada Jardiners, obra de l'autor Vicente de Metz, i allí estava tripulant d'aquesta carrossa Maria Donderis, la Fallera Major del 2015, acompanyada de la seva Cort d'Honor. Amb el número 23, la carrossa Amazones, obra de l'autor Antonio Sánchez, i qui la tripulava, la Regina dels Jocs Florals, Betina Aborigen, acompanyada també, molt ben acompanyada. Amb el número 24, vaig prenent nota, titulada Paisatges del Nil, obra de José Ángel Azpeitia, i esta carrossa està tripulada per la Federació de Cases Regionals. I el 25, amb el número 25, també s'hem traslladat a un altre continent, anomenada Àfrica. Però bueno, no se vos nota res, esteu guapíssimes, un somriure preciós, el maquillatge intacte. Aleshores, a gaudir i a disfrutar d'esta festa. Benvingudes també a esta batalla de flors de València. I finalment, l'última carrossa de la categoria especial A, anomenada Màgia, com màgiques són les seues tripulants, obra de l'artista Jordi Palanca i disseny de Rafa Vilches. Per què està tripulada? Pues que les floretes més boniques de tota València, com són la Fallera Major Infantil València, Sofia Soler, Fallera Major del 2013, i per la seva Cort d'Honor, que diuen Paula, Marta, Celia, Clàudia, Paula, Raquel, Celia, Pilar, Daria, Amparo i Alba. Així les tenim guapíssimes, tripulant esta carrossa anomenada Màgia, preciosa també. És com Alicia en el País de les Meravelles, no? Amb aquesta baralla de pòquer, però està ambientada en la màgia, com bé dic. Preciosa amb aquestes mans, i aquestes floretes també tripulada per floretes, com bé dic, perquè són totes guapíssimes. I Sofia, a mi se somriure, que també pensa, com bé li dia Alicia Moreno, que pensa, oh, això s'acaba, però com es recordava les altres xiques, les xiquetes també formaven part d'aquestes 72 xiques, que ara anem a tornar a veure, que formaran part de la Cort d'Honor del 2017. Disfruten de la batalla més colorida i la més perfumada del món.
puta! ¡Qué hijos de puta!